Deixem les comarques del Vinalopó i se n'anem a les comarques de l'interior, a l'Alcoià, al Comtat i a la Foia de Castalla. Ponts d'Igualtat, fort any i mig, dale que te pego, i últimament han ampliat la informació de totes les persones que necessiten un assessorament en la LGTBI, comptar en un espai nou. Bueno, al final tenien que solucionar-lo des de l'Ajuntament d'Alcoi, però al final no ha pogut ser. Ho han hagut que sufragar els socis i els simpatitzants d'aquesta associació Ponts d'Igualtat. I ara s'estrenen a la nova seu, al carrer Escola 9, al centre d'Alcoi. Anem per parts. Aitor, president, gràcies per atendre-nos. Bon dia. Molt bon dia, Paco, què tal? Com esteu vosaltres en general? Tots bé o n'hi ha algun problema? No, afortunadament tots bé, creuant els dits, esperant a que ens vacunen en aquesta terrible pandèmia i esperem que ens deixi avançar com a societat, perquè la veritat és que està tot paralitzat i tenim ganes de tornar al nostre dia a dia o tenir una nova normalitat, però que siga una rutina ja en la vacuna ja posada. Anem ampliant l'espectre d'informació a les comarques de l'Alcoià, del Comtat, de la Foia de Castalla. A poc anem a fer-nos més grans, Ponts d'Igualtat, no, Aitor? Sí, la veritat és que, bueno, Paco, un dels nostres objectius des dels inicis de Ponts d'Igualtat era tindre un espai físic localitzable i que tota la gent que volguera estar a la ciutat d'Alcoi, Cocentaina, Muro, en definitiva les comarques de l'Alcoi, el Comtat i la Foia de Castalla, tingueren un punt de referència al col·lectiu LGTBI, no? Al final, després de molta lluita, al final de reivindicar els nostres drets i després de les vora 40 consultes que hem tingut al llarg d'aquest any i mig, doncs hem fet 40 atencions que han posat de manifest que tenien que tenir un lloc físic a la nostra ciutat per a recolzar-los, perquè alguns han tingut necessitats d'algun tipus de teràpia psicològica, altres algun tipus de recolzament legal, i en definitiva també que la gent vega, la gent se senti còmoda en un lloc com el que Ponts d'Igualtat té al carrer Escola, no? I estem molt contentes de que això hagi avançat i que ja estiguem així presents en un lloc físic i localitzable. De veres. Bueno, en principi havíeu demanat, l'última volta que vam parlar tu i jo, Aitor, crec que ja teniu en marxa el projecte de demanar una seu a l'Ajuntament d'Alcoi. Al final, vos heu tingut que buscar vosaltres la vida, no? Sí, la veritat és una pena. Sí que és cert que bueno, han hagut ahir unes negociacions per part de Ponts d'Igualtat i l'Ajuntament d'Alcoi i que finalment les nostres necessitats no es veien complides en el que ens oferien, no? Per tant, nosaltres no podem quedar-nos de braços creuats i davant aquesta falta de voluntat que entenem per part nostra, doncs sí que és cert que al final entre les socis i sòcies vam decidir no quedar-nos quiets, perquè abans de perdre un recurs com és ajuda psicològica, punt d'informació i ajuda judicial si fera falta, no volíem quedar-nos de braços creuats i vam decidir entre els socis i sòcies sufragar un alquiler, no? I en elles estem, sufragant nosaltres mateixa l'alquiler, perquè ja el dic, Paco, que al final cal donar moltíssima visibilitat i també, mira, nosaltres en un any i mig ens hem trobat casos de gent que ens deia: on esteu situats? Volem anar i estar amb vosaltres, xerrar una vesprada, estar de tu a tu, i això no ho podíem oferir, no? Entonces, vam fer aquesta proposta a l'Ajuntament, no vam arribar a un acord per ambes parts i ens hem hagut de buscar la vida. Estem al carrer Escola número 9, al centre d'Alcoi. Per a la gent que no siga d'Alcoi, ens situem en la plaça de la Bandeja. Aitor, estem prop de la Bandeja? Sí, estem a la prop de la Bandeja, estem a un minut si arriba de la Bandeja. No, estem, no té pèrdua, no? Perdó? Que no té pèrdua. No, en absolut. A més, ara ja estem, bueno, la gent quan vinga al carrer Escola sabrà qui som, perquè en la que és la porta principal, bueno, tenim el nostre cartell, el nostre telèfon de la línia diversa, i estem a l'espera que ens posen el cartell retroil·luminat en les properes setmanes, però bueno, l'important és que ens podran localitzar. És un espai que pot entrar qualsevol persona, és un espai també adaptat per a persones amb mobilitat reduïda, per tant, que així vinga qui vulga i que se senti còmode i còmoda, que és el més important. Com veus, no m'oblide de vosaltres. Una abraçada. Cuida't molt. Igualment, Paco, gràcies. Gràcies a tu. Adéu. Adéu.